Soc psicòloga i treballo als jutjats. Avui, a les 11, tinc una entrevista amb la Dolors, la Victòria, la Maria, l'Amparo, o la Marta, o la Montserrat, la Verònica, la Laura, presumpta víctima de violència de gènere. Em llegeixo l'expedient i després entenc per què el jutge vol que l'assessori. No hi ha cap evidència que certifiqui els maltractaments. No hi ha lesions, ni traumatismes, ni tampoc cap testimoni. L'acusat ho nega tot. És la paraula d'un contra la de l'altre. I a mi em demanen que avaluï la credibilitat del seu testimoni, la verosimilitud de la seva declaració, si fabula, en definitiva, si menteix o diu la veritat. Ja són les 11. Baixo l'entrevista. La primera impressió no correspon al que m'imaginava. Comença l'entrevista, preguntes, respostes, fins que finalment comença el seu discurs. Jo vaig denunciar els maltractaments arran que ell se'n va anar de casa amb la seva amant. Des de que assisteixo al grup de dones que han patit violència, que sento que he estat maltractada. No sé si he estat mai víctima de violència de gènere, però jo m'hi sento. Ell mai no em va forçar res, però jo no volia fer-ho. No vaig dir res a ningú. Ningú ho sabia per vergonya. Fes el que fes, sempre estava malament i acabava en bronca. Després de la sentència de separació i d'acabar-me sense res, el vaig haver de denunciar per maltractaments. M'han dit que he estat maltractada. És que ell mai no em va voler escoltar. Ell mai va entendre els meus sentiments. Jo, que ho escolto tot molt atentament, quan acaba, tinc els mateixos dubtes que el jutge. I és que les eines professionals que utilitzaven aquest tipus de casos, ara, en aquests casos, no em serveixen. La impressió clínica no em quadra. Les seqüeles són inespecífiques. La seva personalitat no és la pròpia de la síndrome de la dona maltractada. L'emoció que acompanya el seu discurs no és coherent. Què faig? I si em fixo només en el relat? Des de la psicologia del testimoni, sabem que quan nosaltres expliquem una vivència, apareixen uns indicadors propis d'un fet viscut. Així és que neix la revisió de la guia d'avaluació del testimoni en violència de gènere, per tal de dotar-nos d'una eina objectiva que ens ajudi a analitzar la credibilitat del testimoni. Així que a partir d'ara el que faré serà enregistrar el relat i jo, més un altre psicòleg, comprovarem si en el relat apareixen els criteris que informen d'una experiència viscuda de violència de gènere. A partir d'ara, també descartaré sistemàticament que no presenti fabulació patològica, que no m'estigui explicant una experiència viscuda per una altra persona, que el que declari sigui consistent amb altres declaracions prèvies i que tota la dinàmica de violència referida sigui compatible amb el seu quadre clínic. I sobretot, tindré en compte si en la relació de parella relatada existeix asimetria de poder. Aquesta nova manera de treballar m'ajuda ara a objectivar les meves respostes als jutges